tota aquesta multitud? Què passa? Mireu! Mireu a dalt d'aquella xemeneia! Una nena hi ha pujat i ara no sap com baixar! Però això és terrible! Pobressona, què hi veu fer allà dalt? Hi puja algú. Ja falta poc, gairebé sóc a dalt, t'ho agafes ben fort, És ell! El noi estrany que hem vist abans! Fixa-t'hi! Sembla un estudiant de Espera't un secundària. moment, de seguida arribaré. No miris avall, bufona. És increïble! Si hagués trigat un segon més, ell també hauria caigut. A més, com és possible que embolicant-se aquella tovallola s'hagi subjectat pels peus sense fer servir les mans? No em diguis que també... Wacky! Wacky! On t'has ficat? Ja t'has despertat? No has de pujar a les xemeneies, bufona, que és perillós. No hi ha dubte. Aquest noi ho ha pogut fer perquè té poders. Passa res. No has de tenir por de res. Però, Wacky! Per què fas aquesta fila? Vas brut com una guilla. On diantre t'has ficat? Dins la xemeneia. Què dius? T'has ficat dins la xemeneia? Té. Et descuidaves, això. La bossa! La bossa de l'àvia! Momoka! Pare, mare! Mireu, és la bossa de l'àvia! No em diguis que has pujat allà dalt per agafar-la. Perdonin, no entenc què vol dir amb això. Mireu, és que la nostra filla sempre ha estimat moltíssim la seva àvia, i aquesta bossa és un record que té d'ella. Però resulta que fa una estona un corb se li ha endut la bossa i l'ha deixada al capdamunt d'aquella xemeneia. Ens pensàvem que només era una excusa que s'havia inventat perquè en realitat havia perdut la bossa. Ostres, noi, ara ho entenc tot. Moltes gràcies per la bossa. Moltíssimes gràcies per agafar-la. Era la bossa? Ara que hi penso. Era força estrany que una nena pugés a una xemeneia sense cap motiu. Això vol dir que aquest noi té tant de talent que ha pensat fins i tot en això. Noi, digues, com et dius, tu? No calen presentacions. Marxem! Kosuke Ueki, primer curs, número de pupitre. Kosuke Ueki? És un nano amb molt bon cor, aquest. N'estic absolutament segura que ell també tenia poders i tot! M'agafarà un atac, tots els estudiants em semblen enemics! Estic massa obsessionada! Aquell noi que ens hem trobat abans també era un noi normal, oi que sí? Sí, deu ser això. Estic obsessionada. Un altre escollit amb poder! Moco! Un escollit amb poder. Omran, tranquil·litza't, Mori. Anem-se'n. Però si em venen a buscar el Wacky, com pots estar tan tranquil? Els dos poders! Sortiu d'on sou, no us amagueu, covards! Un escollit amb poders. En tenia un als nassos. Seràs el primer de quedar eliminat. Crema't viu! M'ha agafat una mica de calor. Burro, però si se t'està cremant tota l'esquena! Què? Crema! Vaja, no he calculat bé. Qui ets? En Maru Otaira. Detesto tot allò que em destorba. Escola de secundària Chicano 2A. Número de pupitre 19. Maru Otaira. Paraula preferida, foc. No em diguis que tu ets... Quina calor tenia. Wacky! El meu poder consisteix a poder transformar en foc tota l'aigua que em poso a la boca. Aquest noi és un escollit? Detesto la gent que s'interposa en el meu camí. Era veritat que existien. El que m'ha dit en Covacent no era cap mentida. Però em pensava que si atacaven una persona perdien un do. Com és que ens ha vingut a atacar?
Ja no te m'escaparàs, tu. Si continues interposant en el meu camí, mocosa, tampoc tindré pietat amb tu, entesos? Espera't un moment. Per què has d'arribar fins a aquests extrems, si es pot saber? Tot això passa perquè uns que es fan dir candidats a rei ho han decidit pel seu compte. Es pot saber per què lluites per una gent com ells? Els candidats a rei? I per què dimoni m'ha d'agafar per lluitar per ells, segons tu? Jo lluito pel dret de tenir el do que vulgui, i jo només lluito per aconseguir el talent en blanc. El talent en blanc, dius? Per mi, tot el que em trobo en aquest món no és més que un destorb. Pares, professors, lleis i la xusma de la meva classe també. Ja estic tip i cuit de deixar-los passar sempre com si fos un gos. Per això vull obtenir el do de la dominació i controlar-los a tots com em vingui de gust a mi. Així tots els que ara em destorben em deixaran passar! Què? Però què diu? Què és aquest talent en blanc? Weki fuig! No te m'escaparàs. Quina canya! Li ha sortit foc de la boca! I te n'adones ara, tros de burro! Ara no tindràs altre remei que lluitar, Weki! Aquella ampolla! Que em vols un glob? Poder que converteix la brossa en arbres! T'ha protegit del foc! No, es crema! Aquest noi està acostumat a lluitar i a més els arbres són el pitjor que hi ha per contrarrestar el foc! Ostres, de què hem anat? Oh, me'n surt fum del cap! I tu com pots ser capaç d'atacar-lo, Que no et fa por perdre els teus dons o què? Què? A veure si pares de dir ximpleries. Això de perdre dons, és a dir, que te'ls rebaixin, és una norma per evitar que persones que no participen a la lluita s'hi hagin de veure embolicades. No s'aplica als escollits que tenen poders. Que no s'aplica als escollits amb poders? N'estàs segur d'això? No pot ser, que no us han explicat res de res. Què deu tenir-hi al cap el teu aspirant a rei? Llavors tampoc coneixes l'adaptació d'un poder. El poder que jo tinc consisteix simplement a transformar l'aigua en foc. Però si l'adapto una mica, em puc millorar considerablement el rendiment. Jo em vaig adonar d'això ben bé de casualitat. Si faig gàrgares, el poder del meu foc augmenta molt! No ho sé, queda més aviat penós.